El col·lectiu Palma 21 ha fet un estudi sobre l'activitat econòmica i social que ha experimentat Ciutat per la crisi sanitària. El treball de camp s'ha centrat en la recopilació de dades de diferents eixos, com el comercial, el turístic o el cultural, entre els dies 8 i 21 de juny, i els ha comparat amb les mateixes dates de l'any 2018. L'estudi ha demostrat que s'ha reduït l'afluència de vianants en un 90% a la zona centre, o que gran part de l'activitat està centrada exclusivament en el sector turístic. Conclou que s'han de fer actuacions per recuperar espais per la ciutadania i que s'han de promoure accions per diversificar l'activitat econòmica en lloc de plantejar plans estratègics exclusius per al turisme per evitar conseqüències de despoblació. La crisi del 2008 va suposar que unes 50.000 propietats de Mallorca se'n varen anar a mans estrangeres. I ara, amb aquesta crisi, passarà molt sovint el mateix. Per què? Perquè és que què fas si només tens una? Tota la capitalització que vàrem fer en els anys bons del turisme, ara les estem descapitalitzant.